Ronald, and he is Ferran. I am explaining the new. Former President of the Balearic Parliament, Maria Antonia Munar, has confessed to taking part of a €4 million bid to adjudicate land in favor of the proper company Sacrosa. The fair beer with Munar and another former official in the Unión Mallorquina party to other sides the sale of Can Domega in Palma. The public prosecutor in Italy called for a 4-year prison sentence and €7 million fine. Hello, my name is Raseni and he is Guillermo. A week ago in FIFA 17 stores. For those who know what's FIFA 17 is a football game. Game that played console, PlayStation 3 and 4, the Xbox and Microsoft games. In this new edition of FIFA have made some changes. Some changes have liked and others not. The change that like the must the game mode. And change that like the least is that Camp Nou Barça Stadium won't be in FIFA 17. Hola, molt bones, ella és l'Arnau Arisso i jo l'Ale Rovira i avui us parlarem sobre la dimissió de Pedro Sánchez. Pedro Sánchez acaba emitint com a secretari general del PSOE, després de 2 anys i 3 mesos de candidatura. Va dimitir per ser derrotat per 132 a 107 vots. Pedro Sánchez mai ha sigut president del govern. Susana Díaz, presidenta d'Andalusia, es va quedar molt afectada després de la dimissió de Pedro Sánchez. Hola, buenos días, yo soy Mohamed y este es mi compañero Pau. Hoy presentaremos la política. Los candidatos a las primarias del PSC, el primer secretario Miguel Iceta y la exdiputada alcaldesa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, ha retirado su voluntad de romper la disciplina de voto del PSOE. Si se abstiene para posibilitar que Mariano Rajoy se presente al gobierno y apostarán así por el no. Hola, yo soy Robert Tardón y mi compañero Jaume Pujol y juntos os presentaremos el deporte. Hace 2 semanas el Atlético jugó contra el Valencia, quedaron 2-0. Marcaron Gameiro en el minuto 94 y Griezmann casi en el minuto 60. El Barcelona jugó contra el Celta de Vigo y quedaron 3-4. Por parte del Celta marcaron Sisto, Aspers, Mathieu que se marcó en propia y Hernández. Por parte de Barcelona, Piqué marcó 2 goles y uno lo marcó Neymar, que lo marcó de penalti. El Madrid jugó contra el Eibar y quedaron 1-1. Marcaron Bale y Fran Rico. Hola, ens diem Laura i Olivia. Ara us representarem la notícia del Messi ja trepitja gespa i podria rebre l'alta abans del pròxim partit del Barça. Leo Messi va iniciar aquest dilluns una nova fase en la seva recuperació. El davanter argentí del Barça va trepitjar gespa juntament amb un preparador físic. Messi encara no ha pogut tocar pilota, però almenys ha sortit al camp. La previsió és que la setmana que ve el Déu Blaugrana ja pugui començar a exercitar-se amb els seus companys i que fins i tot pugui tindre alguns minuts. En el pròxim partit de l'equip el dissabte 15 contra el Deportiu, amb vistes, ha estat plenament recuperat per rebre el dimecres 19 d'octubre al Manchester City del Pep Guardiola en el partit estel·lar de la Champions. Moltes gràcies per escoltar-nos. Hola, soc el Pau i ell és el Gaizka. I avui us presentarem les notícies del clima. Augment ràpid de la nuvolositat que deixarà el cel cobert o molt ennublat en general. Independentment, a partir del migdia creixeran nuvolades a punts de muntanya. Durant la tarda s'obriran claraines pel terç sud del país. Precipitacions. Fins a mig matí s'esperen precipitacions a qualsevol punt del país, tot i que seran menys probables a l'extrem sud. Seran febles o puntualment moderades. A partir de llavors, se n'esperen en forma de xàfec a punts diferents del país. Temperatura. La temperatura mínima serà semblant o puntualment més alta. La temperatura més alta serà més baixa tret que a l'extrem sud, on serà semblant.
Hola, som l'Iker i en Pol. El temps. Cel poc ennuvolat en general, tret de la meitat est de Catalunya i la Catalunya central, on hi haurà núvols baixos que deixaran el cel entre mig ennuvolat i molt ennuvolat. No es descarten precipitacions aïllades. A tarda, a l'interior del quadre nord-est, a partir del vespre del terç sud.